Bona tarda, bé que estem tots en família, o sigui que estic super relaxada, bé que tots sou cares conegudes. Torno a repetir, bona tarda. Primer de tot, agrair-vos la vostra presència en aquest acte. Segon, agrair a la Laia i al Xavi que fos el grup de treball en defensa de la sanitat pública, qui fes la presentació del llibre Sortint de la UCI, una proposta per a una sanitat pública. Tercer, un agraïment molt gran per la confiança en què sigui jo qui ho presenti, que per a mi és un orgull i un repte. La Laia és regidora i portaveu del grup municipal de la candidatura d'Unitat Popular a l'Ajuntament de Tarragona. És llicenciada en Ciències Ambientals, màster en Estudis Territorials de la Població i professora de secundària. Xavi és llicenciat en Història, llicenciat en Periodisme, doctor en Dret i va ser assessor del grup municipal de la CUP a l'Ajuntament de Reus i a la Diputació de Tarragona. Tant la Laia com el Xavi formen part del grup de sanitat de la CUP Nacional. Tots dos són persones d'una humanitat incalculable i també tots dos estan compromesos amb una dedicació a lluitar per una justícia social, sempre vinculats als moviments socials de la nostra ciutat. Amb el llibre Sortim de la UCI, proposta per una sanitat pública, fan un recorregut per entendre la nostra malmesa sanitat i alhora despleguen una proposta de treball per caminar cap a un nou model realment públic i al servei de la gent. Respecte a la història del grup de treball en defensa de la sanitat pública a Tarragona, es va construir l'any 2013, després d'un procés de treball que va començar amb les retallades a la sanitat l'any 2011. Jo en aquella època era delegada sindical de la CGT a l'Hospital Joan 23. Des del principi vam entendre la importància d'una lluita activa i que tota l'acció tenia que projectar-se a la societat a través dels mitjans de comunicació, perquè la població prengués consciència de la lluita nostra, però que també és seva. Vàrem posar en marxa un pla d'accions i de denúncia, concentracions, encadenaments, perfumats, manifestacions, tancades a l'hospital, tancada a la delegació de sanitat, recollida de firmes, taules informatives, etc, etc. I he de dir que des del principi hi va haver un recolzament incondicional a la nostra lluita per part de la Laia i en Javi. En nosaltres afloraven una quantitat de valors que a la mesura que passava el temps ens feien més fortes. Aquest grup va ser impulsat per l'Assemblea Local de la CUP de Tarragona amb l'objectiu de treballar conjuntament en la defensa d'una sanitat 100% pública, de qualitat i universal. Vam acordar que seria un grup obert i transversal, sempre i quan no es modifiqués la seva essència activista i reivindicativa. Des d'aleshores, el grup sempre ha estat al carrer denunciant tota la perversió sanitària que tant afecta les nostres vides. Cal dir que el sistema sanitari català és un dels més perversos. Recordem que el 1981 hi va haver el traspàs de competències del govern central i el 1990 el govern de Catalunya aprovava la llei d'ordenació sanitària, on es comença a desplegar una infinitat de decrets que donarien lloc als tripitjocs d'externalització i concertació públic-privat. Un entramat empresarial que de manera indirecta obté beneficis del servei públic,
perjudicant greument les nostres vides. Per últim, voldria encoratjar-vos a participar en el nostre grup, perquè la salut és el pilar més important de les nostres vides i no hem de permetre que ens la robin. I també convidar-vos a l'acció que faran demà, dimecres 8, les sanitàries en lluita, el grup de treball en defensa de la sanitat pública de Tarragona s'afegeix a la convocatòria. Les sanitàries en lluita i tots els professionals que formen part dels diferents engranatges que té el sistema sanitari de tot Catalunya aniran a les seves delegacions de sanitat per fer arribar a la consellera les demandes, ja que aquesta no els ha volgut rebre en cap moment. Tant si ets com no d'aquelles persones que van sortir als balcons per aplaudir i preocupa tenir una sanitat pública 100% de qualitat i amb treballadores en condicions dignes, us invitem a participar-hi. L'acció es farà a Tarragona en forma de marxa. Una sortida serà a 11:15 del matí des de l'Hospital Lleuger de Llevant i una altra una hora més tard des de l'Hospital Joan 23, amb la previsió d'arribar a les 12 hores a la delegació de sanitat. De nou vull donar les gràcies a la Laia i al Javi per aquest llibre, sortint de la UCI, proposta per una sanitat pública, perquè avui comencem un nou camí. I amb la participació de totes podrem contribuir a canviar el model sanitari i així també la nostra societat. Abans de passar la paraula als protagonistes, us dic unes paraules de Miquel, Martí i Pol. En solitud, però no solitaris. Reconduïm la vida amb certesa, que cap esforç no cau en terra i xorca. Dia vindrà que algú veurà mans plenes l'aigua de llum que brolli de les pedres d'aquest temps nou que ara esculpim nosaltres. Laia i Javi, els micròfons són vostres. Bé, doncs, moltíssimes gràcies per estar avui aquí. A totes i tots, gràcies, Montse, per presentar l'acte. Gràcies al grup de treball per fer la presentació, la primera de les presentacions del llibre. En tenim unes quantes ja programades. La veritat és que ens sap greu que la primera de les presentacions doncs, l'haguem de fer en aquestes circumstàncies, amb un aforament de limitat, també hem hagut de distribuir com si estiguéssiu en un casament. No? Tot plegat es fa farragós, dificulta, però bé, aquesta és la situació que tenim. En aquesta ciutat ja sabeu que per fer un acte al carrer doncs, passes una autèntica odissea fins que des de l'Ajuntament et diuen si el pots fer o no, i vam decidir fer-ho aquí a l'IMET, on sempre que hem fet acte amb el grup de treball de la sanitat pública ens han tractat molt bé i no hi ha ningú de la casa, però bé, agraïments màxims als treballadors i treballadores que han de venir aquí expressament a obrir-nos. Aquest llibre surt perquè són les companyes de l'editorial La Tigre de Paper que ens contacten i ens demanen si ens interessaria escriure un llibre sobre la sanitat doncs als voltants de l'abril, quan portàvem un parell de setmanes d'estat d'alarma. I evidentment doncs, per nosaltres és un encàrrec bonic perquè doncs, ens motiva el tema, tant el Javi com a mi, perquè a més estàvem en preconfinament i per tant teníem moltes hores i va ser una manera de dir doncs mira, aprofitarem el temps d'alguna manera útil. Però especialment perquè estàvem vivint amb força angoixa, jo especialment estava vivint amb força angoixa com estaven les companyes i companys de primera línia, no? Dels hospitals, i perquè a més doncs tots dos hem seguit sempre de prop, no? Com evolucionava la sanitat als Països Catalans, especialment
al Principat, però en general, no? Ens interessava i, per tant, l'encàrrec va ser francament motivador i ens va fer il·lusió poder contribuir d'alguna manera doncs amb tot el que és la lluita, no? per la sanitat pública. I era una manera doncs, de canalitzar la indignació que podíem estar patint, no? Per com s'estava gestionant la pandèmia. En aquest sentit, precisament ens motiva el tema perquè ho hem pogut escriure des d'una perspectiva tant com activistes, no? Tots dos, com ha explicat la Montse, fa anys que participem de la lluita de defensa de la sanitat pública, però també perquè des del nostre activisme en l'àmbit institucional també hem viscut de molt a prop, no? El que ha estat la gestió sanitària. Ja he participat en consells d'administració, jo com a regidora doncs hem pogut adreçar potser més facilitat als alts càrrecs que gestionen la sanitat, etc. I fins i tot també doncs, perquè tenim familiars directes que treballen en el món sanitari, no? La qual cosa doncs, també et dona una perspectiva també més directa del que està passant. No? Però especialment és des de la nostra postura com a activistes que escrivim el llibre i en aquest sentit paga la pena posar en valor, no? Els aprenentatges que una persona adquireix quan participa d'una lluita, no? I com algú que no és un professional de l'àmbit sanitari ni un acadèmic expert en l'àmbit sanitari pot adquirir coneixements a partir de l'activisme. Tot el que sabem ho hem adquirit des d'aquesta implicació. Jo personalment amb el grup de treball de la sanitat pública, cosa a cosa amb treballadores o extreballadores i altres companyes, doncs, usuàries i és això, no?, el que podeu trobar en aquest llibre. I ho dic perquè en alguns... Bueno, jo he llegit algun comentari a xarxes, no?, que amb el que un professional, m'imagino, deia, ostres, i això per què no ho escriuen, no?, els treballadors? Per què ho han d'escriure aquests dos, que un ambientòloga i un multititular? Vull dir, per què han d'escriure un llibre, no?, aquestes persones? Bueno, doncs perquè som gent que, malgrat no treballar dins d'un centre sanitari o sociosanitari, coneixem de primera mà què és el que està passant, no? I ho coneixem gràcies precisament a les persones que sí que hi treballeu, però ho coneixem perquè som usuàries. I com a usuàries també tenim una perspectiva que és important de posar en valor. A més, el llibre compta amb dues col·laboracions de pes, que per nosaltres doncs, ostres, ens vam alegrar moltíssim quan els vam proposar ens vam dir que sí, que són la Marta Sivina, que ens va escriure el pròleg, i el Carles Montaner, que ens va escriure l'epíleg. I per nosaltres també era interessant comptar amb aquestes dues persones perquè venen d'àmbits diferents que conflueixen precisament també en l'activisme en defensa de la sanitat pública. No? La Marta és infermera, i ella precisament en plena pandèmia va ser una de les persones que va expressar amb més duresa el que estàvem vivint a les UCIs i a part que, bueno, doncs que tant ella com el seu company l'Albano doncs també són persones que són conegudes, no?, per la seva implicació directa en denunciar la corrupció des de l'àmbit sanitari però també per defensar doncs, un sistema totalment públic. I d'altra banda, doncs el Carles Montaner, que és un catedràtic que està ara mateix a la Universitat de Toronto i que és expert en salut pública, no? I que ell és company nostre de grup de treball en defensa de la sanitat de la CUP, però que també havia expressat un posicionament molt crític respecte a la gestió de la pandèmia, no tant des de la vessant de què estava passant, no?, en els hospitals, com era el cas de la Marta, sinó des de la vessant de què estan fent els governants, què estan fent els governs, no? I quina és la realitat, no?, de l'estat espanyol on la salut pública és una qüestió totalment anecdòtica. No? Bueno, l'objectiu d'aquest llibre, per tant, com deia, és contribuir humilment a la lluita en defensa de la sanitat pública. Ho fem des de fa molts anys al carrer, ho fem des de fa molts anys utilitzant les institucions i amb un llibre tan primer com és aquest, doncs pretenem contribuir, sobretot combatent un fenomen que és el que nosaltres entenem que permet tota la perversió del sistema sanitari a casa nostra, que és l'opacitat. No? Nosaltres diem, si volem canviar
les coses, necessitem conèixer-les i necessitem entendre-les. Doncs això ve a ser una mena de guia per poder entendre com funciona la sanitat als Països Catalans i que, a més a més, doncs, posa de manifest una sèrie de reflexions que són les que avui compartirem amb vosaltres. No? En comptes de fer-vos una síntesi del llibre, que és un spoiler i que, per tant, doncs, no tindria sentit com el compressiu, el que farem és compartir amb vosaltres les reflexions que ens han acompanyat a la vida que anàvem a escriure aquest llibre i que també doncs, permetin que després, quan obrim el col·loqui, vosaltres també digueu la vostra. No? Primer de tot, quan nosaltres fem la introducció, partim del context en el que estem quan escrivim el llibre, no? Que és en ple confinament estricte, una situació totalment distòpica, no? Que realment doncs, ens colpeja emocionalment perquè bueno, és propi d'una sèrie de Netflix, no? que de la realitat. No? Però alhora, aquest context en el que escrivim el llibre, com deia, posa de manifest autèntiques salvatjades que estaven passant en els centres sanitaris. Concretament als hospitalaris, sociosanitaris i residències, amb falta d'EPIs, no? Equip de protecció individual, una cosa que no s'entenia, no? I com pot ser que estiguem posant, no? Els sanitaris i sanitàries a combatre la pandèmia, tenir cura de la nostra salut desprotegits, no? Ens anaven arribant totes les imatges de les bates que s'anaven fent amb les bosses de la brossa, ens arribaven les imatges, no? De la solidaritat, la gent fent mascaretes que no eren les que realment es necessitaven en els centres sanitaris, no? Les FP2 o les FP3, però no només això, sinó que a més arriba un moment en el que es vulnera totalment els drets d'aquestes persones, d'aquests professionals, i fins i tot des de la inspecció de treball, no? S'arriba a dir, bueno, això és un servei essencial i per tant el que treballa és la salut pública, i si aquí comencen a arribar denúncies a la inspecció de treball, el que no podem fer és parar aquesta activitat per tal de garantir unes condicions de seguretat o de protecció per a aquests professionals. No? Això és tan salvatge que la Policia Internacional arriba a qualificar els nostres professionals de kamikazes. No? I a tot això ho acompanya tota una onada de reconeixement públic en forma d'aplaudiments, de els diferents cossos de seguretat, amb les sirenes, també tenen els aplaudiments, no? És una cosa que era molt bonica, però que al final, mirant com perspectiva, sembla com si hagués estat la manera de posar fins i tot aquests professionals en aquesta idea d'heroïcitat, no? A partir de la qual sembla doncs, que no es poguessin negar, que no es poguessin quadrar, que no es poguessin protestar, no? Perquè doncs, havien d'aguantar tot allò, no? Que se'ls vingués a sobre, perquè clar, vull dir, com que el país, no? Sencer depenia d'elles, doncs el que no s'eixen, no? Protocols canviants, no? En el sentit de no perquè s'hagués descobert que era millor protegir les treballadores d'una manera o d'una altra, sinó perquè doncs, tenim menys recursos, doncs farem el protocol de tal manera que puguem garantir els recursos. No? I falta de proves, PCRs, per tal de realment determinar quants contagis s'estaven produint o es podien haver produït dins dels centres sanitaris. I tot això enmig, no, de les alarmes, no, que ens arribaven de això ho tenim col·lapsat, no tindrem prou respiradors, haurem de fer triatges, no, una mena de medicina de guerra i per tant hi haurà gent a la que no podrem atendre. No, tot això, des del nostre punt de vista, és bueno, un autèntic col·lapse, malgrat en algunes zones com la nostra, no, fos un petit oasi, no, afortunadament, no, a Camp de Tarragona o Terres de l'Ebre. Igualment, els nostres sanitaris han patit moltíssim, i no només sanitaris i sanitaris, sinó el conjunt de persones que treballaven als hospitals, des del personal de neteja fins a la gent que estava portant les ambulàncies, personal administratiu, etc. No? Absolutament tothom, més sociosanitaris, insisteixo, residències. I davant d'això, no? Clar, nosaltres la primera reflexió que fem és: has de posar responsabilitats?
davant de tots aquests contagis que hi ha hagut entre el personal sanitari, no? De fet, hi ha hagut més contagis fins al moment, no? Entre el personal sanitari. Es depuren responsabilitats pel fet de no haver proporcionat tot aquest material necessari, tant per protegir les professionals com per aquí, no? El seguiment dels contagis. Es depuren responsabilitats per no haver previst què és el que se'ns venia a sobre, perquè clar, una cosa és que la gent al carrer, no? Fes broma quan veia les imatges a la Xina amb la gent inventant-se tota mena d'estris per fer mascaretes, no? I una mica ens ho vam prendre tots a guassa, no? Una cosa que ens quedava molt lluny. Clar, a partir de que la pandèmia arriba a Itàlia, potser nosaltres ens podem continuar prenent la broma, però els màxims responsables polítics, com pot ser que no fessin una previsió? Es depuraran responsabilitats per tot això? Nosaltres, de moment, no estem veient que es depuren responsabilitats, que s'han obert línies d'investigació. No només no estem veient això, sinó que també que quan arribin rebrots la situació pugui ser molt similar. I, de fet, ara estem veient que està passant al Segrià i no és molt esperançador, que diguem-ho. Clar, a més, ens preguntem si això ha servit, no, segons la reflexió, si això ha servit almenys per augmentar la consciència sobre la necessitat de defensar la sanitat pública, no? Dèiem, bueno, doncs com a mínim, tots aquests aplaudiments que hi ha hagut, a veure si serveixen perquè quan hi hagi noves mobilitzacions, això ens ho preguntàvem en preconfinament, siguem més, no? Perquè des de quan fèiem les protestes del grup de treball de la sanitat pública, molt massives no eren. A veure si ara, no, que la gent ha vist que realment disposar d'un sistema de sanitat públic és una qüestió literalment vital, no? Diria, vist claríssimament les mútues rentant-se les mans, malgrat des dels poders públics es deia que s'havien posat tots els recursos sanitaris a disposició de la gestió pública, no és cert, vull dir, dels milers de llits privats, un centenar, no? Va ser el que realment es va poder posar sota gestió pública. Bueno, com a mínim, no? Pensàvem nosaltres. Això servirà perquè la gent prengui consciència i, per tant, quan s'acabi això, puguem engegar una onada de mobilitzacions. Bueno, de moment el que veiem és que els professionals sí que s'estan mobilitzant, i concretament, no? Explicava la Montse, demà, a més, hi ha una mobilització que segurament serà una mena de punt i a part fins al setembre que reprengui les mobilitzacions. Però, vaja, en aquestes mobilitzacions potser falten usuaris i usuàries i potser allò que es va viure amb tanta intensitat d'aplaudir els herois i les heroïnes s'ha quedat amb això, no? Vull dir, amb un elogi en aquell moment i amb poca cosa més. I el que a nosaltres també ens sobta és el fet de dir, ostres, què passa amb tota aquella activitat que ha quedat posposada, no? Vull dir, tota l'atenció s'ha centrat en fer front al coronavirus, s'han deixat de fer, s'han deixat de practicar visites, proves... Què passa amb tot això que s'acumula? Què passa amb aquesta nova normalitat d'atenció telemàtica, independentment de quina sigui la situació, no? De l'usuari o de l'usuari? Això generarà, com a mínim, una indignació. Bueno, en podem parlar de quina és la realitat. I una altra reflexió, abans de donar pas al Javi, nosaltres també ens plantejàvem que potser a partir, no, d'una situació tan bèstia, no, com ha estat una pandèmia, potser començaríem a ampliar la nostra visió de què és la salut, no, en el sentit de diferenciar, que això seria el segon capítol del llibre, no, diferenciar la salut de la sanitat i explicar que la salut va molt més enllà de la sanitat, no? Que quan parlem de salut estem parlant del benestar, no? En un sentit molt més ampli de la població, mentre que la sanitat seria el conjunt de recursos, no? que tenim, no? en una societat per pal·liar o per curar, no? Malalties. I en aquest sentit, doncs, nosaltres pensem que és interessant
començar a reflexionar sobre la importància d'abordar els determinants socials de la salut, és a dir, totes aquelles circumstàncies que ens acompanyen des que naixem fins que morem i que condicionen enormement quin és el nostre grau de salut i que fan que l'esperança de vida sigui diferent en funció de si una persona resideix en un barri ric o en un barri pobre d'una mateixa ciutat, per exemple, cosa que es va veure molt clarament també amb la Covid-19. Per exemple, en el cas de Barcelona, no? Doncs, es veia claríssimament com la incidència de la Covid-19 era molt més elevada en aquells barris més empobrits, on la població, doncs, per començar, té més dificultats per confinar-se, perquè s'ha de guanyar la vida doncs, amb l'economia submergida i, per tant, doncs, ha de trobar feina com bonament poden, perquè no és igual confinar-se en una casa amb quatre persones que en una casa on hi conviuen moltes més persones, en una casa que sigui gran que no en un cuchitril, evidentment. No? Això ho hem pogut comprovar a casa nostra, no? Concretament en el cas aquest dels diferents barris de Barcelona. I ja fins i tot quan parlem de persones que ni tan sols tenen reconegut el rang de ciutadania, és a dir, tota aquella gent que ni tan sols té papers en regla, doncs hi ha l'exclusió del sistema és tan gran que la pandèmia que ens colpeja d'una manera molt més salvatge. No? Això és una demostració, no?, de què són els determinants socials de la salut, que s'ha dit de forma clara amb la Covid-19, però que estan aquí permanentment i que determina que, per exemple, doncs, la obesitat infantil sigui molt més palesa en els casos d'infants que pertanyen a llars doncs, empobrides, no? O que per exemple, doncs, no sé, que a la província de Tarragona doncs, hi hagi el pitjor esperma, no?, de tot l'estat espanyol, malgrat com que no s'estan estudis exhaustius de quins són els contaminants que estan emetent les empreses, doncs, no es pot arribar a responsabilitzar cap concreta, no? Però totes sabem que a casa nostra hi ha més incidència de malalties respiratòries perquè convivim amb el complex petroquímic més gran del sud d'Europa. No? Doncs tot això són els determinants socials de la salut que molts cops s'ignoren i que fan que els poders públics no hagin de rendir comptes ni hagin d'assumir responsabilitats per doncs, de problemes de salut greus de comunitats i que facilita molt més la individualització de les patologies. No? Però no només quan diem que la salut va més enllà de la sanitat ens referim als determinants socials de la salut, que després segurament podem aprofundir què són exactament, sinó que també parlem de salut pública. Quan explicava abans que el Carlos Montaner ha estat molt crític, no?, amb la manca de salut pública que hi ha als països catalans, en el conjunt de l'estat espanyol també, ens referim a que la salut pública ha de ser un ens que vagi més enllà d'una etiqueta dins de la web del Departament de Salut, és a dir, ha d'estar dotada de pressupost, ha d'estar dotada de professionals, ha de poder establir línies d'actuació que encarin la salut de la població, en el sentit de prevenció, en el sentit d'educació, etc. I per últim, com a reflexió, doncs, també posem de manifest la importància de desemmascarar l'hospitalocentrisme, no?, que pateix la nostra sanitat, és a dir, no només el nostre sistema sanitari obvia els determinants socials de la salut, no només obvia les polítiques de salut pública, sinó que a més dins de la vessant assistencial, doncs, podríem dir-ho, se centra en l'atenció hospitalària, que és molt més costosa i obvia totalment tota la importància del que és l'atenció primària, no? De fet, a la vista està com s'ha anat desmantellant progressivament, no?, i descapitalitzant tot el que és l'atenció primària i a hores d'ara no estem veient, no?, que molts caps encara han recuperat la seva activitat ordinària. I ara passo la paraula al Javi, que continuarà amb les reflexions. Bona tarda a tots i a totes. Se'm sent? Sí. Bé, fantàstic, m'agrada l'aire per la que ens dius, i n'ha parlat 21, per tant, jo intentaré compensar i almenys si no ho aconsegueixo, doncs no podrà fer tota la bronca. Dir-vos també que he vist que això no ho hem fet bé, que el que haguéssim hagut de fer és jugar a la segona part de la plaça de la Font, a la plaça Port Cívic, perquè haguéssim pogut estar més, estar a l'aire lliure, poder estar fent un cafè, un xat, una cerveseta i, a més a més, poder anar sense màscara. No? I això és una tonteria,
també ho podem veure en aquesta sala, que és igual de llarga que un vagó de la Renfe, és el doble ample que un vagó de la Renfe, però en canvi només deixen estar una quarta o cinquena part de la gent que normalment va de Tarragona a Barcelona amb un tren de la Renfe. No? I bé, crec que són qüestions que ens han de fer reflexionar, com ha fet també que el primer lloc on vam parlar per poder fer aquesta xerrada va ser el Departament de Cultura de la Generalitat, i em va dir que, ui, que era molt difícil fer actes, que ara no es podien fer actes. I dic, home, si es pot anar a treballar a una fàbrica, no es pot anar a fer cerveses al bar. I diu, és que clar, això és una activitat econòmica, nosaltres fem cultura, hi ha prioritats. No, per tant, crec que tot això que explico és una mica una metàfora de com s'està gestionant tot plegat i de quina és la visió d'aquesta societat per part dels poders públics, no sols en temps de pandèmia, sinó en la normalitat. No? En tot cas, com deia l'Aia, en temps de pandèmia el que succeeix és que allò que passa en el dia a dia s'agreu ja o es veu de forma més clara i més descarada. No? Fet aquesta introducció improvisada, jo us vull portar un seguit de reflexions. Com sabeu, una de les meves manies és la història, i una de les coses que estic en aquest llibre, que ho vaig fa temps i anys que li dono toms, i el Ferranés, que és un historiador de Barcelona, doncs també vaig estar parlant amb ell i em va apuntar la teoria, és veure com han evolucionat determinades estructures al llarg dels darrers 150 anys, perquè igual com aquests exemples que us ficava, també crec que són força entenedors de com han degenerat com a societat. M'explico. A mitjans del segle XIX no hi havia jubilacions, no hi havia dret a la prestació de l'atur, no hi havia educació per tothom, no hi havia sanitat per tothom, no hi havia accés a molts serveis que ara representen que sí que hi ha accés, doncs com pot ser l'esport, com pot ser la cultura, etcètera, etcètera. I per tant, el que va succeir llavors és que com que la classe treballadora estava organitzada, igual com s'organitzaven sindicats, quan no estaven prohibits que la majoria d'anys, doncs també organitzava cooperatives, organitzava ateneus, on la gent aprenia a llegir i escriure, organitzava caixes de resistència o caixes de pensions i jubilacions, organitzava mútues perquè si tenies un accident de treball et pogués atendre un metge o poguessis cobrar una prestació, etcètera, etcètera. No? Davant la manca dels reconeixements d'uns drets per part de l'Estat, la gent que no tenia accés a aquests drets i a aquests serveis s'autoorganitzava per tal de poder crear estructures populars que permetessin resoldre això. No? I d'aquesta manera, doncs, per exemple, el meu padrí, que va néixer l'any 19, doncs va aprendre a llegir i escriure a la llibertària de Reus, perquè si no, no hagués pogut aprendre a llegir i escriure. I en aquest cas, doncs tants d'altres, no? Què ha succeït? Doncs ha succeït que en el pas dels anys, doncs a l'estat francès a partir de la Segona Guerra Mundial, aquí vam haver d'esperar que morís el dictador al 75, doncs l'estat ha anat reconeixent sobre el paper, no? Perquè sobre la Constitució, que són fonamentals, que quan és la unitat d'Espanya sí que es parla per la lletra, però quan és el de l'unitat ja sembla que no tant, doncs representa que des de llavors l'estat espanyol doncs garanteix el dret a la salut, el dret a l'educació, etcètera, etcètera. I què succeeix amb aquestes mútues, amb aquests clubs esportius, amb aquestes caixes que es van crear 150 anys enrere o 100 anys enrere i arriben a una nova situació en què aquests serveis que prestaven ja els cobreix l'Estat? Doncs que per tal de mantenir-se es transformen i passen a ser una estructura que el que permetia era que la classe treballadora que no tenia accés a la salut i tingués accés, passen a ser els principals agents que fan que ara mateix el sistema sanitari sigui un sistema classista en el qual, si tens una capacitat de diners menor, doncs accedeixes poc a la salut, però en canvi si tens més diners i els vols gastar, doncs els vols donar mútua i tens un sistema sanitari de molt major qualitat o amb molt menys temps d'espera o amb un esmorzar i un berenar o amb un llit perquè et pugui acompanyar a l'habitació de l'hospital o a l'afterriar, etcètera, etcètera, etcètera. Per tant, no, aquesta paradoxa, d'en 120-150 anys, una cosa que va ser creada amb un objectiu concret i amb una finalitat de tendir cap a una societat més justa i en la qual tothom tingués uns mateixos drets, aquests artefactes han passat a ser l'expressió contrària. I en el llibre parlo de la caixa, Servicaixa o CaixaBank, o com es digui, que la caixa sabeu quan es va crear quan la vaga canadenca a l'any 1919, perquè els obrers que feien la vaga reclamaven contrats de treball, si els feien fora de l'empresa, poguessin cobrar un subsidi abans on trobéssim un altre. No? Per tant, imagineu com en la història ha format tot això, no? Ha passat una cosa que tenia l'objectiu a representar
tot el contrari. Però és més greu encara, perquè quan l'Europa acaba la Segona Guerra Mundial i s'imposa l'estat del benestar, aquí doncs 35 anys després, es creen uns serveis públics, es generen uns drets constitucionals, per tal doncs, de tenir aquest estat del benestar, per tal de garantir que tota persona que visqui en un lloc, per simple fet d'existir, doncs tingui garantida una educació, una sanitat, etcètera, etcètera. No? Però què succeeix? Que després de tantes dècades d'experiència, el que ha succeït a la pràctica és a l'inversa. Que aquells serveis públics que es van crear per evitar revolucions d'un caràcter obrer a començaments del segle passat, o per evitar que la gent es morís pel carrer quan s'estava morint, doncs pogués tindre aquests mínims de vida, però en canvi, quan això s'ha implementat, si bé aquest mínim ha pujat, aquestes desigualtats socials s'han cronificat. No? I per tant, un estat del benestar que ha de garantir uns serveis públics que parteixen i que són universals i que són equitatius, i són universals, perquè com deia la Laia abans, les persones que no tenen papers, doncs molta part d'elles estan excloses del sistema sanitari, igual que de molts altres sistemes, com l'habitatge i l'educació, doncs ni és universal ni tampoc és equitatiu. Perquè com deia abans, hospitals públics, per als serveis públics, si tu vas amb la targeta del CatSalut, tens un tracte, però si vas amb la targeta d'una mútua, tot i que sigui el mateix hospital, la mateixa maquinària i les mateixes professionals, tens un tracte completament diferent. Per tant, allò que havia de servir per garantir o tendir cap a la igualtat de les persones, el que ha acabat servint, i per a termes públics, és per cronificar i augmentar aquestes desigualtats socials. Aquestes són les dues primeres reflexions que us volia fer. La tercera ja m'he centrat en el que és el sistema sanitari català, i moltes de les que esteu aquí ja m'ho heu escoltat en altres xerrades que hem fet a Tarragona, si m'explico el mateix, perquè sempre puc dir que m'explico el mateix, que és com funciona el sistema sanitari català. Per tant, aquest llibre l'hem pogut escriure ràpid perquè ja portem anys del mateix. I hi ha una cosa que és el que anomenem el pecat original, no? Que és el que s'anomena el consens d'en Trias. Trias és la Genia Trias, que va ser alcalde de Barcelona, però moltes dècades abans, potser els de més enrere ho sabreu, però els d'aquí més endavant, que són més joves, potser ja no ho sabrà tant, doncs als anys 80 va ser el Consell de Sanitat de la Generalitat. No? I en Trias, abans d'ocupar aquest càrrec, on l'ocupava el doctor Laporta, que era de Reus, el Trias el que va fer va ser agafar els seus, és a dir, els de l'Emergència, agafar els del PSOE, i agafar els del PSOE, que són els que llavors es repartien el poder a Catalunya, amb el món local i amb el món autonòmic i estatal, i van dir, anem a fer un sistema en el qual tots els partits que participen estiguem al govern a les autonòmiques o a l'oposició, o estiguem al govern o a l'oposició dels municipis, tots podem participar de la gestió de la sanitat. Ergo, tots puguem, menys el trossat del pastís. No? I què ha fet? Doncs que aquest sistema, com que va néixer d'una forma tan fonamentada, amb uns fonaments tan sòlids, perquè va néixer amb el consens de qui, els qui ocupava el 85% del poder públic en aquest tros de país, a mesura que han anat passant els anys, lluny de que les noves forces polítiques, com Esquerra, com el PP, que és el segon majoritari, o Ciutadans, que ara és la principal força política de Catalunya, en lloc de qüestionar-ho, doncs també anés entrant dins aquesta lògica i aquesta menjadora. Fins i tot els comuns, no? Vaig parlar de la Marta Sivina, que ha fet el pròleg, va ser diputat al Congrés Espanyol, el seu company va ser diputat al Parlament de Catalunya pels comuns, van participar d'aquest pacte nacional per la salut. L'única força que se'n va apartar és la CUP, i no ho dic per la CUP, sinó dic pel fet que veieu que el consens de les institucions, que són les que han determinat com funciona aquest sistema sanitari, després 90, 90, 2000, 2010, 2020, després de quasi 50 anys, continua sent un bloc hermètic. No? I per tant, quan el Parlament es fa un debat sobre sanitat, es pot reivindicar que obrin més hores al camp de l'Escala, o que obrin més hores al camp de Serós, o que obrin més hores al camp de les Roquetes, però en canvi no es pot qüestionar aquest sistema. No? Que és el que fa doncs, que el segon pressupost més important de la Generalitat estigui repartit des del CatSalut entre diferents proveïdors escampats al del territori, en el que es barreja el poder públic, el poder privat, un totum revolutum, amb el qual doncs, ja sabem doncs, com han acabat això. No? I sobretot sabem que hi ha molt més del que ens arriba, perquè com deia la Laia, l'opacitat
que és el que fa normalment que aquests xiringuitos puguin aguantar, no? Perquè el desconeixement de la ciutadania fa que l'únic que ens preocupi és que quan arribem a urgències ens atenguin i després quan ens arriba el problema doncs ja no ens oblidem, no? Una mica com ha passat ara amb el Covid, que com que ja no ve dels bars, doncs era que el sortir a poble i donar suport als sanitaris perquè ja podem fer en vida normal. Aquesta opacitat i aquesta forma de funcionar no sols és perquè, clar, família de sanitat, i quan parlem de sanitat, doncs tot pensa en els bats de làtex, en els quiròfans, en les ambulàncies, però la sanitat també és el menjar dels malalts i dels cuidadors, també és els llençols nets que hi ha als llits, també és la gent que neteja els hospitals, etc. També són els medicaments, també són tot això, per tant, no sols es limita el que són doncs, el que hi ha dins d'un hospital o dins d'un CAP. Doncs tots aquests serveis, també al llarg d'aquests anys, s'han privatitzat cada cop més. I l'últim exemple doncs, el tenim amb aquesta llei Aragonès, que finalment no es va aprovar al Parlament, però que explícitament aquesta llei deia que un seguit de serveis que ara es presten de forma pública, no sols en la sanitat, sinó també en l'educació, també en serveis socials, també en altres departaments de sanitat, passarien a ser serveis oberts a que poguessin ser gestionats de forma privada. Per sort, doncs aquesta llei no va tirar en van, però vaja, d'aquí un any, mig any, tornarà a sortir una altra que tornarà a defensar el mateix, potser no seran les mateixes coses, sinó que en seran unes altres. No? Però aquesta dinàmica de privatització des dels anys 80 i sobretot a partir de finals dels 90 i dels 2000, quan s'imposa la nova gestió pública, amb Innova com a bandera insígnia, doncs és un procés que no s'ha acabat ni s'acabarà. Hi hagi una consellera d'Esquerra, hi hagi un conseller d'Esquerra, hi hagi un conseller de Convergència que era l'antic cap de la patronal privada, de la sanitat, o hi hagi una consellera del PSC. Perquè, com us deia, hi ha aquest pecat original, hi ha aquest pacte de poder entre tots els partits polítics que fa que el model sigui inqüestionable. Després us diran que ho externalitzaran a una cooperativa o a una fundació i els altres que ho externalitzaran a no sé qui. Però la lògica i les conseqüències per les treballadores, per les usuàries i per les ciutadanes que paguen aquest sistema són les mateixes. No? I aquí ficam un exemple que és molt tonto, però que crec que és il·lustratiu, amb el tema de què implica la privatització dels serveis auxiliars i d'aquesta opacitat. I és un cas que hi ha una sentència real, per tant es pot explicar, no com molts altres casos que encara hi ha sentència o que s'han arxivat directament sense arribar als jutjats, i que sorgeix no perquè jutgés aquesta qüestió, sinó perquè la persona que va robar, i el jutge que així ho diu, va denunciar a l'empresa perquè l'havia acomiadat perquè havia robat. I per això s'ha sabut públicament. Òbviament, per això el van fer fora i per tant encara no sabia. Però per això s'ha sabut públicament que aquest senyor robar-la. Aquest senyor, que era un polític i que estava en una empresa municipal de més avall, l'empresa de Cunha, com a molts hospitals, estava externalitzada per una empresa. I el cap de cuina, aquest senyor, doncs quan feia les comandes de menjar, els deien a l'empresa, escolta'm, com que aquí el que gasten més són papilles pels malalts, fica'm que aquest mes, en lloc de comprar-te 50 quilos de papilles, n'he comprat 200. Què passa? Que ells els agrada papilles se'l volen portar cap a casa? No. El que passa és que aquestes 200 papilles de diferència que hi ha les factures, doncs era per de bellota, era doncs, de risc, era tot un seguit de productes alimentaris que quan arribava la comanda a l'hospital, el senyor cap de cuina i el senyor gerent d'aquest hospital se'l repartien perquè el cap de setmana quan vinguessin els amics del seu xalet doncs se poguessin fotre a la brasa amb una bona mariscada o es poguessin fotre un pan tomàquet amb un bon pernil. No? Aquest cas de misèria d'espoli que permet aquest sistema és un exemple que després poso l'altre extrem, que són els milions i milions d'euros que es va robar a l'Hospital Son Espases de Mallorca o a l'Hospital del Baix Llobregat de Sant Boi, em sembla que és, no m'he equivocat. Per tant, el que a mi demostra això no és que tot aquest sistema, i no m'he agraït això perquè sempre saben sobre la corrupció, però parlen sobre la corrupció, però és un sistema que està plantejat de tal forma que el control sigui nul i que qualsevol espanyolat doncs, pugui des de robar 200 euros amb camion i pernil de bellota a poder robar directament milions d'euros amb totxo en les construccions dels hospitals que estan pagant amb diners de tots i totes. No? I per tant, això lligo amb la darrera reflexió, que és que, com deia l'Aire, estem en un sistema sanitari 100% públic
No sols això vol dir que la gestió dels hospitals i els CAPs i les residències de gent gran, dels hospitals sociosanitaris siguin gestionats de forma pública, sinó també les bugaderies, les cafeteries, els menjadors, els serveis de neteja, la indústria farmacèutica, que en portar ulleres no hagis d'anar a una botiga, perquè portar ulleres és per curar una malaltia, o que per anar a que t'arregli les dents no hagis d'anar a una clínica privada. És dir, totes les malalties han de ser ateses per un sistema sanitari públic. No? És com si ara anéssim al col·legi i et fan fer geografia, història i matemàtiques, però resulta que la filosofia no la fan. L'has d'anar a fer en un altre lloc, però l'examen te'l faran igual. Home, no és lògic, no? Si tu tens un sistema sanitari que es preocupa per la salut, doncs has de vetllar per la salut de totes les persones i de totes les malalties, no només d'algunes. No? Per tant, és quan defensem un sistema sanitari públic, defensem això, que sigui gestionat tot de forma pública, de forma integral, i com deia la Laia, que l'hospital sigui el darrere parada de les persones per curar la seva salut, però que abans hi hagi unes bones polítiques d'educació i prevenció, que hi hagi una medicina comunitària, que tu vagis al CAP i no et tractin doncs, com un client de qualsevol altra botiga, sinó que et tractin com un veí de veïna que ets d'aquell barri, etcètera, no? Per tant, cal un canvi que ara mateix, d'un dia per l'altre, és impossible de fer, que a curt termini, mig termini, és molt difícil de fer, perquè, com us he explicat, ataca molts interessos polítics i econòmics, però sí que en el llibre, després de traçar aquest horitzó, fem un seguit de propostes de coses que ja es podrien fer ja. Com, per exemple, que l'Hospital de Reus, o l'Hospital de Berga, o l'Hospital de Móra d'Ebre, que han passat a mans de la Generalitat, doncs no cal crear una nova empresa per cadascun d'ells per encara fer més complex tot aquest trencaclosques i encara fer més espaça que tenia i poder tindre més consells d'administració i més càrrecs i més gerents i més no sé què, sinó tendir cap a la unificació del sistema, no? Perquè quan els anys 80 va agafar la sanitat va dir que tenim prou diners un dia per l'altre per construir tots els hospitals que en fan falta. Llavors, amb això van a legitimar els concerts en privats. Però és que ja han passat més de 40 anys. I per què? Com construïm un hospital amb diners públics, com va ser el cas de l'Hospital de Móra, per exemple, durant la sessió amb un altre ens si la inversió ja està feta? No? O per què creem noves empreses? És a dir, hi ha decisions que tècnicament i econòmicament són més que viables, però el que falta l'important, que és la voluntat política. No? Per tant, en el que ens trobem al sistema sanitari és principalment això, un model polític que té interès en que això es mantingui així. I ara la Laia acabarà. Bueno, faltava una última reflexió que sí que posem, o sigui, per nosaltres és important posar-la de manifest abans de passar el col·loqui, que és sovint a la gent de l'esquerra independentista, a la militància de l'esquerra independentista, se'ns acusa d'abandonar la independència, la defensa del que són els drets socials de la població, els drets elementals, els serveis públics, etcètera, i a la vegada també se'ns acusa d'avantposar la defensa dels serveis públics a la independència. O sigui, ningú està content amb nosaltres, tothom es queixa amb nosaltres, no? Per poc independentistes o per poc socialistes, no? Perquè ens confondríem amb uns que no tenen res de socialista, no? Però sí per poc compromesos, no? amb la lluita social. I darrerament, doncs segurament, si tot avança correctament des del moviment feminista, doncs també se'ns acusarà de no prioritzar prou la lluita feminista, no? O d'abandonar altres qüestions abans de la igualtat de gènere. Per nosaltres, l'explicació és senzilla, no? Nosaltres entenem que aquestes tres lluites, aquests tres eixos de lluita són indestriables i van a la part i no hi ha una cosa sense l'altra. I concretament, segurament amb aquest llibre podríem haver desenvolupat molt més la perspectiva de gènere, malgrat la toquem des del punt de vista dels determinants socials de la salut. Però sí que fem explícit la necessitat d'entendre que en el nostre procés d'alliberament nacional la defensa d'una sanitat 100% pública és clau.
I ho és en tant de poder aglutinar majories, poder explicar, no?, amb qüestions materials que no tenen res a veure amb qüestions identitàries, que realment nosaltres volem emancipar-nos, volem alliberar-nos del règim de 78, de l'estat espanyol, perquè apostem, no?, per una altra manera d'entendre la nostra realitat, i això poder-ho demostrar concretament amb el que és la sanitat que nosaltres entenem. I en aquest sentit, doncs, poder explicar a la gent, no?, que el projecte independentista és un projecte per guanyar qualitat de vida. No? Però clar, si qui ens acompanya i imita aquest discurs, no?, perquè sovint hem sentit aquest discurs per part, doncs, de forces polítiques que han participat d'aquest consens, no?, del qual parlava el Xavi, i parlem, em sap greu repetir-ho, però és que parlem absolutament de totes les forces polítiques representades en el Parlament de Catalunya, estan a favor de la cohabitació público-privada. No? I per tant, per nosaltres, quan sentim que des d'altres forces polítiques es parla de la defensa de la sanitat i d'explicar que per culpa, no?, de que Espanya ens roba, no podem tenir una sanitat de major qualitat, doncs la nostra resposta és clara, doncs evidentment hi ha un espoli fiscal, evidentment hi ha uns diners que no podem destinar als serveis públics, però és que el problema no és només aquest, perquè per molt que puguem destinar la totalitat, no?, de diners dels quals podríem disposar a la sanitat pública, si continuem tenint un sistema de cohabitació públic-privat que serveix perquè uns quants s'enriqueixin a costa de l'erari públic, de què ens serveix? És a dir, si tenim molts més diners perquè la xarxa de tecla pugui continuar creixent, de què ens serveix? Perquè el que Espanya no ens ho roba, ens ho robin els nostres, home, això no ens serveix massa, no? I en aquest sentit, pensem que s'ha de poder explicar aquesta idea, no?, de que amb un projecte de republicà podem construir una sanitat diferent, i alhora explicar que això ens permet construir sobirania, és a dir, en el moment en què ens anem desempallegant de tots aquests lobbies de poder que en un moment donat es fan xantatge i que són la veritable burgesia catalana, que no té cap mena d'interès en que hi hagi un projecte d'independència perquè ja treu partit del règim de 78, doncs entenem que això ajuda a avançar en clau d'alliberament nacional. I que això ho hem de poder explicar tant a qui està per la causa independentista, hem de poder explicar la causa independentista, la construcció d'un alliberament nacional del nostre país també passa per tenir uns serveis sota control públic perquè ningú ens pugui fer xantatge, i per poder explicar-ho a la gent que estem parlant d'un projecte polític que millorarà les seves condicions materials de vida, però alhora ho hem de poder explicar a tota aquella gent que considera, doncs, que el projecte independentista no va amb ells, que dins del marc del règim del 78 no hi ha possibilitat de canvi ni de transformació d'aquest sistema, perquè precisament el que s'ha fet a l'estat espanyol és importar el model català i explotar-lo en tot sentit. I per tant, doncs, aquesta seria l'última reflexió que nosaltres posarem sobre la taula, que la defensa de la sanitat pública també és la defensa del nostre alliberament com a poble, i que és una eina que ens ha de permetre sumar moltes més persones a la nostra causa. Amb això acabem, i sí que iniciaríem el col·loqui, les preguntes, les reflexions o les crítiques que vosaltres ens volguéssiu fer. Bueno, doncs, si voleu, comencem el col·loqui. A veure si podeu aportar coses noves, o senzillament són preguntes, o senzillament són reflexions. Això tampoc ha canviat, no? Amb el coronavirus. L'altre dia em va cridar l'atenció, perquè també va parlar, i ho vam comentar, d'un senyor que va sortir a la tele i va dir que ens anéssim acostumant a aquesta normalitat. Aquesta normalitat em refereixo a que la gent truqui al CAP per telèfon i que li facin una visita telefònica en comptes de fer una visita presencial. I aquest paio va dir això, que ens anéssim acostumant. Això era una normalitat, la normalitat que vindria a partir d'ara. Doncs aleshores, no sé, jo penso que això
no sabia fer. A més, es va denunciar, ho va denunciar un company allà a la concentració que van fer divendres, i ho va dir que això era... I crec que això és una cosa que s'hauria de rebatir molt i de dir que això no és així. Però pot ser que un home gran, una persona gran, sigui la dona, sigui un home, que per telèfon i estigui apuntant a la metgessa o al metge o el que sigui, doncs que té el millor, no sé, un problema greu. Perquè la meva gent gran, les persones que tenen són crònics, no són un problema. Una malaltia normal i corrent, no? No sé, no sé què. Clar, jo també m'ho escric perquè estàvem amb la pandèmia del coronavirus i amb el confinament. De moment nosaltres aquí no estem confinats altre cop com així que estarà a Lleida, però tothom està a l'espera de què passarà en els propers mesos, no? Per tant, encara estem dins la pandèmia. Right. Què passa? Avui mateix deien a la tele que estan fent els càlculs de la pèrdua de PIB de l'economia i ja estan negociant a Europa com anirà el rescat econòmic, que ja s'està preveient, etcètera, etcètera. Què vull dir amb això? Que en qüestions com la que tu planteges, d'aquí mitjà d'un any, aniran caient una rere l'altra, igual com a l'any 2010 van començar a caure a partir del que és el 2008 i del rescat econòmic de la Unió Europea i dels bancs. Per tant, estava a punt d'entrar en una nova fase de crisi o recessió, o això hi ha algun economista per aquí després, si en cas ho digui, que no sé quin és el terme clar, però seria crisi o recessió el que sí que està clar és que serà una estafa igual que l'anterior. I això vol dir que el pagarem nosaltres un altre cop. Llavors, si es fan visites telefòniques en lloc de les presencials, per què és? No? Pues, per lo de sempre. Llavors, si també trobem oportú de treure aquest llibre, era per plantejar aquesta visió històrica d'aquesta evolució o de generació, millor dit, perquè els mesos que vindran, a partir d'aquí mig any, un any, tornaran a ser els que eren fa 10 anys. I cal que aquest cop ens agafi una mica millor preparades que l'últim cop. Perquè de l'última crisi encara no n'hem sortit, perquè ara diu que entrem en una altra. Però clar, quan te diuen que entrem en una altra, normalment és que ja ha sortit l'anterior, però és que no. No? Llavors, el que ara vaig més enllà del que plantejaves tu, és a dir, mesures com aquestes, a partir d'aquí uns mesos, començaran a multiplicar-se. I mentrestant, doncs, també, per exemple, encara no hem revertit amb el procés de temporalitat dels treballadors als hospitals. Vull dir, cada cop l'índex de temporalitat i de precarietat va rompent. No? O sigui, fins i tot, ara fa unes setmanes els treballadors reclamaven que se'ls de tornar la paga extra de fa no sé quants anys, no? Vull dir que la qüestió és que com us organitzem, i us ho dic a vosaltres que sou els que esteu més organitzades i més mobilitzades, doncs llavors m'he dit que arribem a més gent o la batalla que vindrà no sols a la sanitat sinó també amb l'educació, a veure què passarà a partir del setembre, i amb tot el sector públic, doncs es preveu dura. Jo hi he afegit una reflexió, que és que l'atenció telemàtica en alguns casos pot funcionar. No. El problema quin és? El problema és que, com explicaves ara, no? Que l'objectiu d'aquesta mesura no és que s'ha reflexionat i s'ha dit, doncs mira, en aquests casos concrets, amb aquest tipus de pacients, amb aquest tipus de patologies, podem fer un seguiment telemàtic i fins i tot és millor perquè doncs optimitzen els recursos i tal. No, però la qüestió és que ara mateix no hi ha prou personal, a part de la motivació d'estalviar recursos, és que no hi ha personal, segurament, vull dir, perquè a la sala hi ha unes sanitàries. És a dir, tenim un personal exhaust, un personal amb estrès posttraumàtic en alguns casos, un personal que necessita vacances, i per tant, doncs, que ara mateix no hi ha tampoc aquests recursos humans, no m'agrada parlar de recursos humans, però ens entenem que no només és una motivació d'estalviar quartos. I això és el mateix que passa quan es decideix fer un CAP en un lloc
o posar determinats serveis en un altre lloc. L'objectiu mai no és pensar en el servei, com millorem la qualitat del servei, sinó que l'objectiu és, a veure, com establim recursos, com funcionem amb el que tenim, o en el pitjor dels casos, com beneficiem a l'amiguet de torn i li deixem que es construeixi un cap a no sé on, perquè així li podem donar a no sé quina constructora hi ha. No? I per tant, quan nosaltres insistim en la necessitat de treure les urpes, no?, d'interessos privats, doncs va per la banda de la corrupció, però després hi ha una altra qüestió, igual de lamentable, que és si no es resolen els problemes greus, no?, de llistes d'espera, no?, perquè hi ha una actuació pública decidida, no?, per prestar la millor qualitat del servei, què fa la gent que s'ho pot permetre? Pues donar mutu. I és el que hem vist, és a dir, les dues cares de la mateixa moneda són el desmantellament, el deteriorament de la sanitat pública d'una banda i el creixement o no, l'afavoriment, no?, dels mutuals. I el grup de treball de sanitat hem posat de manifest, no?, un far de situacions kafkianes, no?, com per exemple que hi ha persones que per la seguretat social, no?, doncs l'havien d'atendre, de saber tu quant de temps, no?, que en el mateix centre hospitalari, no?, via mútua, per les tardes, no?, doncs se la tenen en poc temps. No? Gràcies, Laia. La Marisa donarà el trau. Sí, perdó un moment. Si diguéssim moltes paraules, recolliríem les preguntes, dos o tres preguntes, perquè les contestin, però de moment pots parlar perquè no ets tu. Esa es mi declaración de la Sociedad de Delegados de Salud de Tarragona. Entonces, poner que estoy de acuerdo, Laia, que es verdad que se pueden hacer visitas telemáticas, pero eso depende también de la capacidad. Primero, que todo el mundo tenga un acceso a Internet y la capacidad que la persona pueda tener a la hora de por teléfono explicar lo que padece y lo que no. Pero eso no es así y como siempre lo van a padecer pues, quiero hacer, la gente mayor y la gente pobre, ya lo he dicho. Sí, sí. Eso no está motivado ni en la desescalada, como decía el delegado, que quería que no quería que los centros de atención primaria se convirtieran en centros de... Bueno, como un centro público, o sea, que la gente vaya a pasar el rato a los centros de primaria, ¿no? Que estaba dentro de la desescalada y que estaba dentro, bueno, pues lo que era la nueva forma, ¿no?, de entender la medicina. Ni una cosa ni otra, es claramente intereses económicos. El personal sanitario, ¿verdad?, está exacto. Es verdad que se nos está obligando a coger las vacaciones en julio y agosto, pero no porque les preocupemos mucho, simplemente porque ya prevé que va a haber un rebrote de coronavirus y nos necesitan activos. O sea, que todo está basado en intereses económicos y en fastidiar a la población más desprotegida. Una persona mayor, ¿cómo va a tener acceso a Internet? ¿Cómo tiene la capacidad de buscarse? Y la realidad es, lo que nos dicen las compañeras que trabajan en medicina interna, que es la desprotegida, que cada vez los pacientes ingresan en peores condiciones. ¿Por qué no se necesita visitarse? ¿Por qué no se necesita? Jo no sé si heu sentit parlar del programa TELE, que és un professor o un metge, no és metge, del País Basc, que abans de la pandèmia, des de CatSalut i tots els proveïdors van contractar per promocionar el seu programa, busqueu-ho, perquè aquí a Tarragona ho ha fet la xarxa Tecla, ho ha fet el LITS, ho ha fet el PIUS, ho ha fet a tot arreu, i que promovia, o promou, un sistema diferent de gestionar l'atenció primària. I anava cap aquí. No cal fer tants tractaments, no cal tantes revisions, no calen tantes visites, no calen tants professionals, més telemedicina, més telèfon, però a més d'una manera molt agressiva, perquè se'ls tancava els professionals, això, just abans de començar la Covid, tancava els professionals i de menjar de coco. I en principi ho venien com una cosa que era voluntària. Això estic parlant d'administratius, metges, infermeria, no només per metges, eh? Era voluntari
i deia si t'hi voldries tu adherir o no a aquest sistema. La veritat és que hi havia algunes coses que poden ser bones, però la gran majoria eren molt perverses. Molt perverses. I podia, entre ells delegats sindicals, doncs deia, jo no em vull afegir. Llavors, realment, quan això ha passat, tenia per darrere i deia, no em fotis, eh? Ets l'únic, clar, l'únic, perquè era l'únic que podia dir que no. Aquest sistema s'ha tancat, la gent era molt crítica amb això, s'estava fent, perquè a més ara es tancava, per exemple, el cap Jaume I se posava tots els professionals de la laboral a la menjada de coco aquesta. Això estic parlant de gener i febrer, eh? I la gent sortia una mica esbarata, eh? Amb els caps i tot. I la menjada de coco, el sistema, pagat per CatSalut, una calerada ha costat això per implantar aquest sistema. Clar, ha arribat el Covid, si hi havia alguns corpuscos que volien ser d'alguna manera crítics en aquest sistema, quan ha arribat el Covid és que en aquest home li ha tingut aigua bendita. És que, clar, quan has tingut que tancar les àrees bàsiques per protecció de tots plegats i has tingut que agafar el telèfon, era per una necessitat, però l'altre l'ha pensat, aquesta és la meva. Què passarà a partir d'ara? Bueno, doncs intentaran que aquest sistema es reculli. Que hi ha parts positives? Sí que hi ha parts positives d'aquest sistema. Però no es pot passar a la perversió de que el sistema s'amonti d'aquesta manera no amb una finalitat de tractar millor, sinó amb una finalitat d'estalvi, que és el que vol el mètode Tele. El mètode Tele li importa, aquest senyor el sents parlar i li importa un pavio al malalt i a la persona. Així de clar. Per tant, clar, això és una cosa que potser no se sabia, que potser s'hauria de saber, que el sistema de la salut doncs, està promocionant a un senyor que el País Basc va marxar i no l'han volgut. I també s'haurien de preguntar per què els bascos no han implementat el sistema d'aquest senyor, el Teles, i en canvi aquí s'hauria estat parlant. Una altra cosa que estava a punt de fer-se aquí, i des del CatSalut, era que perquè la gent no tingués tant d'emoció de que els proveïdors de salut són diferents, o sigui, no és el mateix que et toqui anar a una àrea bàsica de la Tecla, que et toqui anar a una àrea bàsica del Pius, que et toqui anar a una àrea bàsica, no és el mateix, perquè la gestió no és la mateixa. Els metges hauran d'estar al mateix lloc i tots aquests també, però no és el mateix. Però perquè la gent no tingui aquesta sensació de a mi m'obliguen a estar en una àrea bàsica, jo què sé, de Coma-ruga, i jo voldria tindre l'àrea bàsica de tal lloc, perquè jo sé que allí hi ha més metges, hi ha més mitjans, i hi ha més professionals, o no, podria anar allí, i perquè la gent no m'hi compte, estava previst fer un canvi de tots els logotips de totes les empreses públiques, que això és una morterada de diners. De manera que hi haguessin un logotip per davant, obligatòriament tots els proveïdors tenien de tenir aquest logotip perquè tothom es pensessi que toqui on te toca, tot és públic. I amb aquesta cantaria que tot és públic, no? Al final ho acaben repetint tant, ho acabes creient. I si ara et posen una creu amb una creu roja, exactament igual que tothom, obligatòriament, tu ja no veuràs ni Pius, no veuràs ni Sagesa, no veuràs ni X, no veuràs ni Tecla, veuràs aquest cicle, darrere, tot amagat, l'opacitat, no sabràs els diners que des dels serveis públics se'ls donen, quina part va realment a l'atenció del ciutadà, del malalt, i quina part es queda per tenir. Per tant, jo diria això, mirem això del mètode Tele i després preguntem-li a la consellera per què té tant d'interès en gastar-se diners, en canviar tota la paperassa dels proveïdors per posar una sigla davant perquè tothom pensi jo estic en una àrea bàsica o estic en un sistema públic. Sí, de fet és, bueno, Tani, és un altre exemple, no?, del que explicàvem, del benefici que se'n treu d'aquesta confusió, no?, de quan una persona va a un centre i no li demanen que sigui soci d'una mútua perquè l'atenguin, no?, doncs la idea que se'ns ha fet arribar és que tot això és públic i de fet nosaltres a l'Ajuntament quan tenim debat sobre la sanitat 100% pública
les altres formes polítiques sempre ens diuen, no? És que tot és públic, no? Perquè com que tu pots anar a qualsevol centre, no? Tot és públic, no? Però la diferència, de tot, ho explica tu perfectament, i amb alguns centres ho hem trobat. Quan tu vols saber exactament què és el que fa la xarxa Santa Tecla, el senyor Alzarà, amb els diners que li dona el CatSalut, doncs no pots saber, no pots saber quina quantitat. I després no pots saber quina quantitat es quedaven ells com a, directius. Fins fa 4 dies que va sortir publicat que precisament els centres concertats, durant, en plena crisi econòmica, la passada, no? El 2008, doncs en plena crisi el 2010-2011, se li han apujat el sou doncs els principals directius dels centres concertats, no? I cobraven més que fins i tot els consellers de salut, no? D'aquell moment. Clar, quan nosaltres volíem saber, no? On anaven a parar aquests diners, perquè, per exemple, no? Vull dir, tu no saps si hi ha part d'aquests diners que van a parar doncs, al diari, no? Que s'ha fet aquell suposat centre sanitari, o si van a parar a la constructora que també té aquest centre sanitari, no? Doncs no ho pots saber. I això és una cosa que l'anterior de la territorial ens va acabar reconeixent en el seu dia, que sí que efectivament, quan ells pensaven en la transparència del sistema català sanitari, doncs que sí, que tenien algunes mancances com eren aquestes, no? Però insisteixo en la reflexió sobre l'assistència telemàtica. En cap cas, jo defenso l'assistència telemàtica, però és la reflexió que es podria donar al cas en què en algunes situacions estigués bé, però el problema és que ara mateix ja podem tenir la certesa que quan s'apliquen aquest tipus de mesures no és buscant el bé de la població, sinó economitzar i estalviar. Però és que a més vaig una passa més enllà. Quan nosaltres diem que amb la Covid-19 hem vist el col·lapse d'una sanitat prèviament desmantellada, el que hem vist és això, hospitals col·lapsats que prèviament havien patit tancament, no de llits, sinó de plantes senceres, i que per tant, o sigui, són hospitals que ja estan funcionant amb molta menys musculatura, no? Per tant, si tu, a més, no? Vull dir, a partir de tota aquesta assistència telemàtica, el que farà serà prescindir segurament de personal, quan arribi properes situacions crítiques encara tindràs una sanitat molt més afeblida. És a dir, anem a la direcció contrària de la que hauríem d'estar avançant amb la problemàtica afegida del que és doncs, la fugida, no? de serveis o de personal que hi ha. No? Explicaven a Lleida, no? A l'Arnau de l'Hospital Arnau de Lleida, que no tenen metges. No? Bueno, els metges de Tarragona i de Lleida són els que tenen pitjor remuneració de tot l'estat espanyol, no? Per tot el només un exemple. No és una resposta molt optimista, però que realista. Una cosa molt breu. Ara, quan parlava també d'aquests projectes innovadors, no? Aquí parlant de l'eficiència, l'eficàcia, el know-how, el feedback i totes aquestes paraules que fiquen en anglès per fer-se més importants. Clar, hi ha tots aquests projectes nous, però el curiós és que hi ha coses aprovades als 90 i a principis dels 2000 que eren tan heavies que encara no siguin capaços de fer-ho. I això ja està aprovat en llei al Parlament i ja està dit, no? I ara quan parlaves del delegat actual de Sanitat, ell ve de ser el director de l'EMA, no? Amb la darrera reforma de la llei de l'ICS, que s'obre la porta que l'ICS pogués fer activitat privada i encara no s'ha fet de forma directa. Per tant, hi ha coses que estan aprovades no de fa un dia o dos, o no els projectes que ara arriben aquests directors de sala i aquests màsters i aquestes històries que són grans empresaris per reduir 4 duros. No, no, o sigui, hi ha coses que fa 20 anys que estan aprovades i que estan allà. I que el dia que els interessi i el dia que puguin, doncs, davant hi ha una crisi normalment, doncs les implementaran. I, per exemple, el tema del Consorci de Lleida, no? Que l'ha de fer enrere, que ja ens van dir, doncs com que Lleida no ho volen, doncs vinga, ara ho farem aquí al Camp de Tarragona i li ficaran un altre nom. I van fer-ho dels plans funcionals. Després, li han canviat el nom i van ficar aliances estratègiques. I ara el pla que és 2016-2020 que contempla això, que per tant s'acaba en guany, encara no se sap si l'han tirat en mar o no. Perquè quan vas a parlar d'ells tampoc te saben explicar. No? Per tant, comparem d'acord amb el que comentes, i a més, si la cosa s'agreuja quan tot fa preveure anirà més,
que no sols és de la sanitat, perquè també la gent que surt a l'educació que esteu per aquí, el rotllo aquest de l'escola 21 i totes aquestes històries, o a la universitat també el que han fet darrerament, vull dir que és tot el sector públic que tendeix cap a, cap a aquestes històries, però sobretot tenint en compte que hi ha coses que fa 20 anys que estan aprovades i que en qualsevol moment les tiraran en van, perquè ho poden fer. José, Mm-hmm. Tu creus No, yo quería estamos todos de acuerdo de la situación que tenemos, del panorama que nos viene además todavía mucho más grave. Tenemos una gran capacidad de determinar posiciones, de describir y de denunciar al sistema capitalista. De cómo funciona, de cómo nos engaña, de cómo nos explota, de cómo nos repite y nos repite hasta hacernos creer que una cosa que es totalmente irracional, disparatada, infame, nos hace creer que como mínimo es que no se puede hacer de otra manera. Todo esto, es decir, tenemos muchísima literatura, tenemos gran capacidad de tener información y de explicarla por parte de un sector determinado de vanguardia, de gente, pero lo que nos falta en definitiva, al menos yo que soy una persona que llevo 50 años en el activismo, en la lucha, es decir, en primera fila, es decir, que no nos puede, a mí no me puede decir nadie, es decir, que me dedico a teorizar y a no sé qué, es decir, yo creo que es importante teorizar, es importante la crítica al sistema capitalista, a su brutal forma de funcionar, pero yo creo que lo importante es que nosotros además tengamos capacidad de llegar al pueblo, de cómo, porque es que si no, no hay manera humana de poder modificar la situación. Vemos cómo cada vez, como yo digo, nos sacan cada vez más ventaja, cada vez nos llevan de mal en peor. Nos dedicamos única y exclusivamente a discutir y a quejarnos de que nos están haciendo mal y además nos quieren hacer más mal todavía. Que la situación es de ir de mal en peor. Por lo tanto, es decir, yo creo que se trata de dar un salto y además de reivindicar, de luchar, de hacer cosas importantes, como por ejemplo una manifestación, una concentración tan sencilla como es lo que se ha hecho desde hace un par de viernes en la granja, que se ha concentrado pues 100, 200 personas, es decir, que pues son cosas que hay que hacer porque hay que ir avanzando y hay que hacer cosas cada día. Pero dentro de que hay que hacer cosas cada día, yo que ahora, a través de una recomendación que me hicieron hace poco, estoy leyendo cómo la construcción del partido de Lenin, digamos, de quien estoy hablando, de alguien que la inmensa mayoría de los trabajadores no conocen, desgraciadamente, pues me está refrescando una serie de cuestiones que yo siempre he tenido muy claras, pero que lógicamente, releyendo esto, pues lo tengo todavía mucho más. Lenin dice que hay que luchar en todos los sitios, hay que luchar por las reformas en positivo, para mejorar las condiciones de vida de los trabajadores. Llevamos mucho tiempo que las reformas se hacen al contrario, por eso vamos de mal en peor. Y lo que luchamos, y antes que se criticaba a los reformistas, ahora resulta de que los reformistas son poco menos que superrevolucionarios, es decir, son los comunistas, como le dicen, por ejemplo, los de Podemos en el Parlamento, que ya es el colmo de los colmos. Claro, mientras que a los de Podemos le llaman comunistas, los comunistas de verdad no aparecemos por ningún lado, ya les interesa. Yo creo que Irene decía, y termino, decía una cosa que decía que además de todo eso hay que hablar de revolución. Hay que decir que hay que transformar la sociedad, que hay que cambiar a toda esa pandilla de mandantes y que hay que quitarlos, cueste lo que cueste. Porque además, en la medida que la masa, que el pueblo toma conciencia de que efectivamente hay que hacer la revolución, es la mejor forma de conseguir reformas. Porque el sistema capitalista, cuando el pueblo toma conciencia de que hay que ir a por ellos, y que hay que quitarlos del medio, de que hay que hacer la revolución, lógicamente entonces empiezan a soltar
rienda para tapar la boca al pueblo, para tratar de, mientras tanto, mientras que nos quedamos en reivindicar, en tratar de que no nos dejen peor que estamos, de más desigualdad de que estamos, lógicamente, por eso es tan importante la organización, por eso es tan importante que la gente, sabiendo decir, hay que hacer tomar conciencia, efectivamente, y es determinante, es determinante. Y pues, empezamos a pensar en eso, aparte de tener conocimiento de cómo nos engañan, de cómo nos explotan, pues, también hay que explicárselo a la gente, pero sobre todo hay que explicar a la gente que hay que hacer la revolución. Muchas gracias. Li contesto jo amb només dos segons que bueno, el cos ha obert un debat per una altra xerrada, que és la transformació de la societat. Jo crec que avui ens ho podem apuntar tots i pues, no sé si és una propera xerrada, no? Gràcies. I ara l'Eva. És molt important fer les retrospectives històriques per entendre d'on venim i com s'ha combinat tot plegat per acabar en la situació en la que estem. I en aquest sentit jo crec que serà molt útil la part que s'explicava el Javi del llibre, perquè si no el relat que acaba quedant és el que estem veient els últims dies en els mitjans de comunicació. I és que se parla que s'han triplicat les llistes d'espera, s'han duplicat i que la situació és horrible. I sembla que no puguin veure que la situació prèvia a la Covid era ideal, estupendíssima, i que si tornem a la situació ja haurem guanyat molt. I no, i jo crec que en aquest sentit aquest tipus de llibres poden ajudar a que la gent no se quedi amb aquest relat dels mitjans en el que no es tornen a vendre que si estem com estaven abans de la Covid pues ja ens poden donar per satisfetes. No? Gràcies, Anna. No, tranquil·la, perquè és que no estic dubtosa de si parlar-me. No, que estic d'acord totalment amb el Paco i que té que una mica lligat amb el que havia dit el Xavi en una de les intervencions. Que realment penso que el que hem de fer és fer una revolució, perquè si no sempre estem parlant i motivant-nos els que estem a tot arreu. Vull dir, a mi no em serveix pràcticament de res que aquí tots tinguem la idea molt clara que hem d'anar cap a una sanitat pública i defensar els sanitaris i tal d'anar al dematí quan estiguem al carrer, perquè nosaltres ho tenim clar. Penso que hem d'intentar trobar la manera de saber arribar a tothom. I això ho trobo, o sigui, ho veig molt difícil, però veig indispensable, perquè és que si no ens retroalimentem nosaltres mateixos i no avancem. No està passant lligat amb la sanitat pública, però és que no ve cap avançament. Però està lligat amb el llibre perquè l'objectiu que percebem amb el llibre és aquest. I això que no ho exigim encara. I de fet, en el mateix llibre també reflexionem sobre el que deia el José, diguem Paco Partida. Ai, perdons, no sé per què. No sé per què m'ha sortit, però és igual, m'ho deia el mateix. Que realment, o sigui, en el mal sistema capitalista, aquesta sanitat que nosaltres volem i no la tenim lloc. Vull dir, això és una cosa que també la reflexionarem en el llibre, però sí que apuntem, no?, que a totes les passes, abans els havia explicat, doncs, com a mínim, no?, renovar les concessions que ja existeixen, evidentment, no fer-ne de nova, no? Sí que apuntem quines són les diferents passes cap a les que hem d'assenyalar per tal d'anar-nos apropant i sobretot no oblidar quin és el nostre horitzó i que al final estem parlant d'una transformació que anirà a la part. Segurament no ens passarà com al Canadà, que tenen un sistema sanitari 100% públic, no? I això ho aconseguirem perquè la sanitat ens farà aquesta concessió, no? Segurament si mai aconseguim gaudir un sistema 100% públic en la nostra sanitat, amb un conveni, amb condicions dignes per a tots els professionals, un sistema que sigui integrat, que tinguin comptes de les socials de la salut, serà perquè haurem guanyat en l'àmbit de la sanitat, en l'àmbit de l'educació, i absolutament haurem guanyat aquesta revolució de la que parlava el José, però queda camí, evidentment, queda camí. Moltes gràcies, Laia i Javi, per aquest llibre. Recordeu que tot és important i també és important que llegim el llibre. Sortim de l'UCI
proposta per una sanitat pública. I gràcies a tots vosaltres per estar aquí i escoltar-nos. Si voleu comprar algun o molts llibres, tampoc molts perquè tenim pocs, val 12 euros, el que sí que us preguem que si ara ho hem fet tan bé, ara no ho destrossem, doncs fem la por una mica ordenada i si ens podeu donar els diners el màxim de just possible, fantàstic, perquè tenim poc canvi. I si després del llibre voleu anar a la part d'aquí al costat, que potser n'hi acabem tots, però si la majoria, doncs també podem continuar la jugada. Thank you.